La veritat és que quan arribes als 68 anys i te n'has sortit algunes i et pares a pensar què collons hem estat fent des que vam començar a treballar als 14 anys. Treballar, muntar coses, treballar, comprar coses, treballar. I per qui hem treballat? Doncs jo la veritat és que he treballat per la indústria química, per la banca, per al món de la logística, sí, per al món de la logística també, per al tercer sector, per al món de la informàtica, i ara que tinc 68 anys i miro el que està passant al voltant, se m'hi cauen al terra. Collons, si teníem les claus del canvi. Sí, aquells que vam néixer, els 50, 51, 52, 49, 48, 50, teníem les claus del canvi. I què hem fet? Els hem donat als mateixos que els hi van treure les claus als nostres avis, als nostres pares i als nostres tiets. En fi, què hi farem, Raga? Què vol fer-li? Tu què faries? Fer república, no? Hòstia, però si no ens deixen fer república. Aquests mediocres de Salmat, que la fem igual. Bueno, doncs contra el vent, o amb el vent a favor, anem a treure corones, anem a caminar i anem a fer república. Vale?